La Casa de la Cultura obre una nova temporada d'exposicions amb una col·lecció dels alumnes de l'estudi de pintura Art Macià. Exposició que porta per nom Un passeig per l'art. Dissabte de vesprada es feia la inauguració. Diguem que això és les començària de la temporada d'este trimestre, no? Que és la tardor i l'hivern, i com no es comencem en una escola d'ací, de la Pobla Vallbona, on diguem que la gent, els agrada més veure, diguem, gent que pinta, no? I que coneix el quadre del veí, que entonces diguem que sempre es comencem en les escoles municipal o privades que tinguem ací en la Pobla Vallbona. Mariví Mañez, mestra de l'estudi Art Macià, assistia a una exposició on es veien els resultats dels seus alumnes en la tècnica acrílica amb una temàtica inspirada a la natura. Inauguramos la exposición que hemos dedicado a la naturaleza. Cada año hacemos un tema, este año ha tocado la naturaleza, entonces la gente se ha inspirado, es un tema bastante vasto, y entonces han escogido pues cualquier tipo de animal, paisajes, incluso naturalezas muertas también aparecen. La natura dona per a pintar infinitats de motius, tal com es pot observar des d'animals fins a fulles, passant per les plantes o paisatges bucòlics. La majoria dels alumnes ja són gent que porta temps pintant, però a l'estudi tenen gent de totes les edats. Només cal tindre ganes i mostrar sensibilitat per a la pintura. Estos son los alumnos adultos que yo tengo en mi escuela, o sea, doy clase a niños por un lado y adultos por otro. Entonces, los adultos tengo de todas las edades, desde 20 años hasta 70. L'exposició acull 30 quadres. Cada un dels alumnes ha pintat allò que més els agrada o els inspira. La temàtica és molt àmplia, tant com les maneres d'interpretar-la. La tècnica és acrílic, que és la tècnica que a mi m'ha agradat treballar. M'he inspirat en una foto que he vist, m'han paregut que els colors eren molt bonics. Volia treballar verds i rojos, aquests verds i rojos tan brillants, i he vist que podia combinar molt bé en una obra d'art, no? I res, ja ha sigut, és tècnica realista, intenté captar fins al mínim detall i reproduir-lo en el llenç. Quan ens dijo Mariví que el tema era la naturaleza, pues yo siempre he querido pintar un caballo, me encantan los animales y pues he elegido este y lo más grande posible, he elegido el lienzo pues en acrílicos que, y los pelos también. Mariví també m'ajuda un poquit. La tècnica és que és acrílic, ho fem d'acrílic. I és una passada perquè a mi m'agrada i vaig molt a gust. I a part d'això és que me relaja molt i tenim una mestra que és fabulosa. Ella no mos fa res, però en dir-mos seu ja tenim prou. Són uns tulipans que donen molta alegria i el vaig traure d'un mocador que tinc del coll. I mira, me va inspirar fer les mateixes flors que tenia en el mocador. I la pinta molt a gust, és un acrílic, i al tindre una ampliació pues, se veu molt del dibuix. L'exposició de quadres dels alumnes de l'escola Art Macià es podrà veure fins al 14 d'octubre a la Casa de la Cultura.